¡Viva! ¡Viva Valencia! ¡Viva! ¡Viva Valencia! ¡Viva! Avui, ara mateix, amb aquest silenci estricte, com deia el poema, comencen els 15 dies que canviaran el món. El nostre món, si més no, el d'aquest país. Perquè ja tenim país, els catalans, i va de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó. No ens en cal cap de nou. El primer producte d'exportació ara de Catalunya són les persones. Més de 200.000 catalans han marxat de Catalunya perquè aquí no troben feina. En l'any i mig dels millors. Això és el que s'han trobat. Ja ho dèiem l'any 2010, Catalunya es convertirà en un país d'emigració. Es deien llavors catastrofistes. Aquí tenim els fets. Aquí tenim els fets. Una societat que no pot tirar endavant. Una societat que és permanentment robada per Espanya, que van fer intentar-nos prohibir que diguéssim Espanya ens roba i espoli fiscal al Parlament de Catalunya. Una vergonya democràtica que no van permetre i que van continuar dient i que no van tenir més remei que passar. Perquè Espanya ens roba. I tampoc els agrada que missatges clars, que missatges clars que nosaltres hem defensat en el Parlament de Catalunya, que nosaltres hem demostrat al Parlament de Catalunya, que no ens fa cap passar de portar les campanyes del no vull pagar del Parlament de Catalunya, tornin a entrar a dins del Parlament de Catalunya. Això tampoc els agrada que passi. I no volen que el poble estigui dins del Parlament de Catalunya. I que els diem que Abertis no podrà amb nosaltres, ni la Caixa de Pensions podrà amb nosaltres, perquè nosaltres seguirem al peu del canó tant de temps com faci falta. Perquè només la independència t'assegura recursos, capacitat, decisió i responsabilitat del poble i dels seus representants. Només la independència assegura la llibertat, la dignitat, la igualtat entre els ciutadans i que per fi puguem dir som lliures. Ens ha costat 3 segles, però ja hem arribat a la llibertat i a la independència. I això ho hem de fer l'any 2013, el màxim l'any 2014. Visca Catalunya lliure! Visca!